Bona nit, benvinguts. Seguim en aquest 23 de febrer amb la possibilitat de fer col·loquis i avui farem un. Parlarem de la justícia. Deixa'm llegir una cosa. El 10 de desembre del 48, aquest any en farà 70, l'Assemblea General de les Nacions Unides, que llavors es reunia a París, va aprovar una cosa, aprovar i proclamar una cosa que s'anava a la Declaració Universal dels Drets Humans, que probablement és la cosa que ha signat més gent del món i que més gent s'ha passat per l'Arc de Triomf. Hi ha un punt, no em faré pesat. L'article 1 diu: tots els éssers humans neixen lliures i iguals en dignitat i en drets. Això és el que diu la declaració. El que passa és que nosaltres l'hem transformat i hem dit: això no és veritat, i no és veritat que tots naixem amb igualtat de drets i de possibilitats i de res. I aleshores, això que els estats ho han signat i que haurien de fer-ho respectar i ells són els primers en fer-ho, se'n renten les mans i permeten, deixen, abandonen, amb una coartada que ja els hi va bé, que siguin les ONGs, organitzacions no governamentals, que facin aquesta feina. I aleshores converteixen la justícia en una espècie d'almoina. I això no és una almoina. La solidaritat no és almoina. La solidaritat és que gent motivada converteixen en justícia el que haurien de fer altres i no fan. Ai, que m'indigno. Benvinguts. Per parlar d'això tindrem dos ONGs banyolines amb diferent format d'organització però amb objectius similars. Càritas. Càritas és probablement, sense cap dubte, la més antiga. Càritas es defineix com treballa per la promoció de les persones de tota la comarca del Pla d'Estany. Núria Guerreres, hola. Gràcies per venir. No, gràcies per convidar-me. Sí? Sí, i tant. Sempre m'agrada parlar del que fa Càritas. Núria, hem de parlar cada setmana. Banyoles Solidària, que funciona des del 94, treballa i potencia la solidaritat entre les persones, pobles i cultures. I jo, una persona que no la conec de res. La Dolors Terrades, que fa anys que pica pedra. Sí. Sempre, tota la vida. Sí? Més o menys, sí. I fins que ens facin fora. Sí, home. Fins que ens morim, no? I corrent riscos, a més a més. Bueno, no gaires. Déu-n'hi-do. A vegades. I una persona que representa l'associació NUR, que ja va venir una altra vegada a la tele, que llegiré el nom amb calma per no equivocar-me massa, Fauzia Khammamuny. Fauzia el Khammamuny. M'he deixat a l'el, no? Això és terrible. No, perquè portaràs 70 anys a Banyoles i encara ens equivocarem amb el nom. Bueno, nosaltres també ens passem noms que no estem acostumats a dir-lo i cap problema. Saps quin és el problema? Que me l'he fet repetir 3 o 4 vegades i el porto escrit a 4 llocs. Però m'he entretingut amb el Khammamuny i m'he deixat l'el a davant. Bueno, cap problema. Què és aquest? És un prefix que indica alguna cosa o vol dir alguna cosa? Bueno, va amb el cognom. Molt bé. I una cosa que vas dir dos banyolines i me vas deixar jo. Jo també soc banyolina. No ho he dit? No. No. Ho veus? És un gran error. No, ara t'hauries d'aixecar i marxar. No, i abans trencar-me la cara a bufetades. He dit dos banyolines? Sí. Et fixes fins on arriba la repressió? Esclar que te fixes tot i més ets i t'hi fixes. El que no m'hi fixo prou sóc jo. Gràcies. Què feu a NUR? Sou dones marroquines a banyolines? Sí. És això. És això. I què feu? Ajudeu, us ajudeu entre vosaltres, promoveu la integració? Bueno, integració ja estem integrades, perquè ja fa temps que estem a Banyoles. Sempre hi gent, igual. Ja fa temps, hi ha gent que porta 20 anys aquí, no? I la que volia integrar ja s'ha integrat fa temps, i la que no té gana d'integrar ja està al seu... Sí? I ho deixeu córrer?
Bueno, la meva feina o nostra feina era, és de, que la gent s'integra i clar, és molt difícil perquè nosaltres no venim, com ho diu, amb llibretes buides. Sí. Tenim les llibretes plenes de cultura, de costum, de religió, de tot que portem del nostre país. Clar, per deixar un lloc perquè entre les coses que passen aquí necessitem també temps, no sé. Perquè integrar no vol dir desintegrar, és a dir, no vol dir desintegrar el que sou. Som el que som, venim d'allà on venim i hem de mantenir el que som absorbint el que ens faci falta d'allà on anem, i això deu ser cultura. No? Clar, depèn de la persona com entendre com ho ha d'integrar. Hi ha gent que pensa per entendre integrar-se és com treure el mocador, vestir-se una mica així destapat, anar a discoteca, tomar alcohol. Clar, per això hi ha gent que s'hi queda una mica tancat. Depèn de la persona com ho entendre. I cadascú és lliure d'entendre de la manera que vol, sí, respectant la llibertat de tots els altres, no? Clar. Gràcies per venir. Gràcies per convidar-me. El dia que vinguis a parlar del pla d'urbanisme de Banyoles serà el dia que la integració serà real. Això li he dit a Mustafa Xeimi 20 vegades, que el dia que pugui venir a parlar de poesia o de no sé què serà el dia de la integració. Esteu fent una feina de suplència, en definitiva, no? Sí. Que contesti qui vulgui, feu com vulgueu. Home, Núria, intentem arribar allà on no arriba l'administració, tinguent en compte que l'administració... Que arriba on arriba l'administració. Ja, però hauria d'arribar per tot, perquè per tot allà on fos necessari, perquè la gent tingués una vida digna. Allà on no arriba l'administració, les ONGs intentem suplir aquesta part i doncs, bueno, ajudant aquestes persones que ho necessiten. Però realment, esclar, en una situació ideal, això no hauríem d'existir. L'administració hauria de garantir que tothom té les condicions, això, doncs, per viure una vida digna, no? Càritas és una associació de tot, a tot Espanya. Mm. Vosaltres us dediqueu purament a lo que és el Pla de l'Estany. Sí. En canvi, vosaltres sou més internacionals. Sí, nosaltres som més internacionals. De fet, nosaltres col·laborem amb tres, ja ho hem dit moltes vegades aquí, no? Sí. En algun lloc de Gàmbia, ara canviarem també de poble, després amb Nicaragua. Heu canviat de poble amb Gàmbia? No canviem de poble, sinó que anirem fent diferents llocs que segons es vagi demanant i vagi sortint a l'Ajuntament, també, sí, i així. I, bueno, i amb El Salvador. Jo crec que no... I Nicaragua. Ja ho he dit, Nicaragua. Estic enraonant. No, a veure, jo no crec que suplim gaire res perquè és impossible, no? Tu si imagina't que Nicaragua té 4 milions de persones, estem en Condega, que és una zona de més o menys com la comarca del Pla de l'Estany, sí, 20.000. No arribem, evidentment, perquè hi ha 60 pobles petits i la ciutat de 10.000 habitants. Vull dir, arribem a 3 o 4 pobles, o sigui, tampoc suplim. A Gàmbia estem en un poble petit, ara anirem en un altre a fer els perdones. A Segundo Montes també és una zona molt gran en la qual hem fet algunes escoles, però esclar, les qualitats que diem, però tampoc suplim. Jo crec que no suplim les ONGs, de cap manera, és impossible que suplim. Amb la quantitat de problemes que hi ha al món, igual Càritas tampoc supleix, perquè moltes vegades, esclar, Càritas arriba fins on arriba, i a vegades jo m'he trobat no fer una pregunta, bueno, Càritas, tothom, Càritas m'ho solucionarà, i no li pot solucionar perquè és impossible, esclar. Suplim una gota d'aigua, com se diu allò, un gra de sorra al mig de la platja, seríem, no?, una espècie de cosa així, les ONGs. No em resisteixo a explicar una anècdota d'això de la gota d'aigua, perquè diu que un dia arriba un senyor, un d'aquests que no es creu res, en una platja, que al mar ja ha llançat milions de peixos, i troba un nen petit que va agafant els peixos i els va tirant a l'aigua. Sí. I el senyor li diu, què fas, burro, no veus que no arreglaràs res? I el nen li diu, li pregunti al peix que acabo de llançar a l'aigua. Ah. És molt trist, perquè això és injust, sí. Però com a mínim... Bueno, és el que diuen també els jueus, no? Que si pots salvar una persona, l'has de salvar. I mala sort si no pots salvar els altres. Però és impossible, no podem arribar a tot. I bé, com a Banyoles Solidària, crec que en som molt conscients nosaltres, que estem fent, bueno, una feina amb una gent determinada, doncs si aquesta gent els hi va bé,
perfecte, no? Vull dir, si hem pogut fer escoles, pous, ajudar nens discapacitats, etc., en aquests països, vull dir, molt bé, no? Vull dir, hem arribat fins que hem arribat. I l'altre, ja està. Fusia, intervé quan vulguis, eh? Sí. Perquè... Si no... La Banyolina, intervé quan vulguis, eh? Anem enrere. Mundialment anem enrere. I tant. Els rics més rics, els pobres més pobres, cada vegada més pobres. Imagina que no hi fóssiu, no? Vull dir, no... A Càritas, des de fa temps, parlant d'una mica el títol era del tema d'avui, era caritat o justícia, no? Sí. Intentem que no sigui caritat només, perquè la caritat, a veure, a vegades es demonitza, no?, la caritat, de dir, bueno, la caritat no sé què, a veure, jo pensava vinguent cap aquí, el tema de l'Amancio Ortega, per exemple, no?, que va ser molt criticat quan va donar 20 milions a Càritas, va haver gent que la va criticar molt. Aquest home com ha de fer justícia? Pagant el que deu als seus treballadors, perquè els seus treballadors tinguin una vida digna. Sí. Però si més a més aquest home li ve de gust ve donar 20 milions a Càritas, doncs perquè pugui fer projectes, quin mal hi ha, no? Cap. Cap. No? O ara el 2017 em sembla que ha donat més de 300 milions per la sanitat pública. Pels raids X, per renovar tots els equips de radiologia. Sí, exacte. Doncs, ara, Càritas des de fa molt de temps treballa més amb la prevenció. O sigui, treballa perquè la gent no hagin d'arribar a necessitar la Càritas de tota la vida, dels aliments i la roba. Per això treballa molt amb temes educatius. Fa molts tallers per mainada, tant de primària com de secundària, i també treballa molt amb gent gran, però diguem que estem com més centrats en la recerca de feina també, doncs en treballar temes que facin que aquesta gent no hagin d'acabar amb un risc d'exclusió social. El tòpic d'ensenyar a pescar. Exacte. Sí. Sí, sí. Però amb això d'ensenyar a pescar, jo a vegades també discuteixo amb gent que em diuen, bueno, és que esclar, no se'ls ha de donar, però se'ls ha d'ensenyar a pescar. Primer, hi ha d'haver-hi peix per pescar. I segona, que mentre n'aprenen, han de viure, no? I tant. Doncs, per tant, aquí estem. Aquesta és una crítica al sandinisme actual, a Nicaragua molt freqüent, que diuen que el sandinisme és assistencial. I, esclar, parles amb algú del sandinisme i et diu, però mentre els hi trobem feina, mentre creem empreses, mentre què hem de fer? Que es mori de gana? Aquí està. O que visquin a la intempèrie? Aquí està. Perquè... Perquè ara, per treballar, t'hi demanen un nivell tan alt, la gent que no sap ni llegir ni escriure per treballar solament de neteja, t'hi demanen que saps llegir i escriure. La gent que ha vingut, per exemple, dels paisanos que no han estudiat mai, clar, aquesta gent no poden treballar. Clar, ja ha disminuït molt les ofertes de la feina. No sé, és curiós, eh? És que estic buscant el que acabo de llegir. Tots els naixem iguals, lliures iguals, i això és fals. Aquesta gent no ha estudiat... Aquest és un gran mentira que estem mentint a nosaltres mateixos. D'igual, res. És a dir, aquesta gent, bàsicament, que tu coneixes, venen del Marroc. Sí. En el Marroc l'ensenyament no és universal. Sí. Clar, perquè la gent que viene, per exemple, de la muntanya, de sí. Rif, no viuen a la ciutat, la majoria no han estudiat, però la gent la que viuen a la ciutat sí. Sí. Veus com... Hi ha dones marroquines, i ara els hi donen classes per qüestió de nacionalitat, sí. I que són molt potents, i que han anat a la universitat, i que estan clar. Treballant aquí Escolta. A Banyoles fent feines, saps? Vull dir que... Bueno, sí. És freqüent trobar-se gent fent les feines sí, que els altres clar. No volen fer i que bueno. Tenen un currículum superior sí. Al director de l'empresa amb què estan treballant, sí, per exemple, sí, no? Sí, sí. I amb més capacitat. Sí. Però per això, perquè la gent no som iguals, el naixement és la gran loteria del món. I tu no treus el lloc on vas néixer, no? Perquè tu te trobes el lloc, a la família no treues la família, no sí. No la tries. Sí. Una cosa és treure i l'altra és triar. Clar, m'ha sortit així. Sí, sí. Anem enrere. Aquesta és una pregunta que jo li feia. Jo no estic d'acord
Senyora diputada, o senadora. No, no, diputada era. Diputada. No, però no té res que veure això. Ets dels diputats que va durar més del món. Sí, exacte. Vaig ser de... Com que no et vas portar bé, et van fer fora. Impressionant. No, vaig marxar perquè no m'agradava. Deia que tampoc podia fer gaire res, no? Vull dir... Compartim aquesta impressió. Sí, tu a Madrid i jo a Barcelona. Ella, Barcelona. Els partits els porten els dos o tres líders, em sap molt de greu. Exactament. Que passi així, perquè dona la sensació que necessitem allò caudillo sempre. No, no només nosaltres, a per tot, eh? Vull dir, que ha d'haver-hi el gran, el líder que va davant i l'altra gent... L'icona. Sí. Bueno, deixem-ho córrer. No, això que deia jo, deia que no hi estava gaire d'acord. Bueno, o sigui, perquè jo crec que sempre hi ha hagut diferències socials importantíssimes entre rics i pobres. El que passa és que ara, si ho comptem amb diners, la diferència és molt grossa. Si no ho comptéssim amb diners, la diferència no seria tan grossa. Oh. És a dir, al segle XVIII a Banyoles hi havia moltíssima pobresa. El que passa és una cosa, que al segle XVIII, inclús al segle XIX, era molt igual la vida que hi havia a Banyoles, per exemple, de la que hi havia al Marroc, de la que hi havia al Congo i de la que hi havia al Perú, per dir alguna cosa. No era igual, però s'assemblava una mica. Ara potser s'assembla molt menys, és a dir, aquí vivim molt millor, en general, la majoria de gent, i allà no viuen, o sigui, no viuen com fa 200 anys, no viuen com fa 100 anys, però tampoc han fet el mateix recorregut, és a dir, no viuen igual, sinó que han baixat en alguns aspectes, o no han baixat però no han anat tan de pressa. Em refereixo, per exemple, no ho sé, fa 200 anys una dona tenia 7 criatures i se li morien 5. Tant aquí com al Congo, per exemple, no? Ara aquí una dona ja no té 7 criatures, en té 2, al Congo en continua tinguent 7 i ara ja se li moren només una. Eh? Hi ha hagut aquesta diferència, però vull dir que encara no hem fet aquest canvi, bueno. Però realment jo no crec que visquem pitjor, perquè si tu agafes llibres antics, ara que he dit el Congo... Sí, sí, això és veritat. Bueno, fa 150 anys que va estar colonitzat per Bèlgica, pues va ser una colonització tan terrible que encara ens ofereixen les conseqüències. Llavors, esclar, això sí que ho hauríem de tenir en compte a l'hora de parlar de com estem ara i d'on venim i per què estem així. No em referia tant a que el passat era millor, sinó ja. Que la solidaritat, les inversions en solidaritat, no avancen amb una curva ascendent, bueno. Sinó que avancen amb dent de serra i que ara estem passant un moment de que més aviat hi ha menys aportació tant pública com sovint privades. També. És a dir, que no és que, que ens puguem comparar ni amb el 18 ni amb el 19, sí, perquè... ni quan jo era petit ens podem comparar, però sí que anys enrere aquell objectiu del 0,7% del pressupost... Ja ningú se'n recorda. Ningú se'n recorda. Ja. Ni mai s'assolirà, segurament, perquè ja l'hem oblidat tots. Sí, sí, és veritat. Però tu ets optimista, ara has fet una proclamació d'optimista, d'optimisme, i ara ens vas enrere. No, no vaig enrere, però a veure... O sigui, jo no sóc optimista, perquè em fa molta por la situació del món i la quantitat de gent que som. Però, esclar, tampoc no vull mai caure en allò de, que es diuen que serà qualsevol temps passat fue mejor, perquè no era millor. No és veritat. Saps? No és veritat. Llavors, jo crec que sí que la gent... A veure, sembla que no, sempre diem, abans la gent s'ajudava més. Jo crec que és mentida. Jo, particularment com a professora d'història, crec que és absolutament mentida. Crec que ara hi ha més solidaritat entre les persones que no pas abans. I que hi ha més moviments i més ganes d'ajudar. No vol dir, potser sí, estem en una serra que veia tan aviat es puja com es baixa, però realment hi ha, o sigui, el món ens preocupem més, potser perquè estem més enterats de les coses, no? Però ens en preocupem les persones o se'n preocupen els estats? No, no, les persones, els estats poc, ja, això... Però els que administren els diners són els estats. Sí, esclar. I els grans pressupostos. Escolta, un quilòmetre d'un AVE que no serveix per res, sí. Val diners per arreglar, doncs, no sé, fer indústries al Marroc perquè la gent no hagi de venir i es puguin quedar a treballar allà. Sí. I això... que hem anat enrere en valors. O sigui, és veritat el que diu la Dolors, que a veure si mirem la sanitat, l'educació, tot això hem progressat. És veritat, la gent no es mor tant aquí, a qualsevol lloc del món, i l'educació, doncs, bueno, tots voldríem que fos millor, però ha millorat molt. Però sí que jo tinc la impressió que la gent, en tema de solidaritat, d'empatia, de compromís,
ha anat enrere. I això que nosaltres estem envoltats tots, no? Perquè formem part d'organitzacions en què precisament estem envoltats de gent voluntària, gent que treballa per això, sí. Però que en general, jo crec que no, que això ha anat enrere, que la gent és molt més individualista i de que, bueno, i poc crítica, i que es deixen emportar a vegades, no, o sigui, jo el que trobo més a faltar és el sentit crític, o sigui, que la gent analitzi el que està passant, que no es deixi emportar allò per el moment o per... Això ho trobo a faltar. Jo poder, perquè les xarxes socials, no? Sí, jo crec que mai... terrible, i llavors veus comentaris i veus coses que dius, ostres, quina falta de pensar una mica el que estàs, no? El que estàs dient, el que... No sé. Rosia, tu veus més solidaritat entre el grup de dones amb què tu hi estàs que la que veus en general a Banyoles o més o menys el mateix model? És que últimament és el mateix, no? Cadascú pensa en el mateix i si qual volem comprar alguna cosa per alguna persona que necessita o així, tot comencen a queixar, tot tiene necessitat, estem en temps de crisi, clar, abans, no sé, o perquè la gent treballava o ganava més, o, clar, no valoren més les coses, però últimament la gent, cadascú, pensa en el mateix, no... Dolors. No, jo no estic d'acord. Amb... Bueno, quina sort, no? No, és que jo crec que no és veritat, o sigui, a veure, que abans i ara no, jo crec que els humans sempre hem intentat primer anar una mica per nosaltres, i això de que abans la gent es tenia més solidaritat, no hi acabo de creure. Ja puc dir una anècdota així de refugiats, precisament, no? És curiós que a veure si ho diré bé, 1795... Ens ha sortit la història, dona. Sí, bé, però el 1795, hi va haver un enfrontament d'aquests típics entre el que era l'estat espanyol i l'estat francès, diguem-ho així, no? I sempre petaven allà mateix, a l'Empordà, al nord de l'Empordà, aquests pobles de Sant Llorenç de la Muga, Terrades, sí. Llers, etc, no? I amb un d'aquests enfrontaments, esclar, els era molt fàcil arribar a Banyoles, perquè passaven precisament per la Segoda, per baix, diguéssim, sí. I per tant, bueno, a l'any 95, a Banyoles trobes una mortalitat, una sobremortalitat terrible. Dius, què ha passat aquí? Llavors tu mires bé, clac, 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 i tots eren refugiats catalans, de 50 quilòmetres més al nord de nosaltres, que havien vingut a Banyoles. Què els hi devia haver passat a aquesta gent? Pues que no trobaven tant de menjar com els banyolins, o no? Jo faig aquesta explicació. És a dir, aquesta solidaritat és sempre fins a cert punt. Diguem, per exemple, els africans són molt solidaris entre ells, no? Són solidaris entre la seva família, que a vegades és molt extensa, el qual això està molt bé, i diu un germà que és cosí de tercer grau, llavors s'ajuda molt, però entre la seva família. Abans la gent s'ajudava molt, la gent s'ajudava, si preguntes a gent després de la Guerra Civil, per exemple, que havien sigut d'esquerres, et diran que no menjaven. Diran que no menjaven perquè ningú els hi portava un tros de pa. I a vegades els hi negaven un tros de pa. Gent bona, bona gent, és a dir, no eren pas dolents els altres, però tampoc això de que s'ajudaven molt... Clar, em sembla que ara tenim ganes d'ajudar més que abans, diria jo. La que vaig explicar era s'ajuden entre la comunitat, no? Quan li passa a alguna persona, normalment parlen amb l'imam de la mesquita i quan es resen, per exemple, a la nit o divendres, agafen el micro, diuen tal persona necessita no sé què i recollen entre tots, no? Una dona 10, l'altra 5, s'ajuden entre la comunitat. Clar, perquè se senten estrangers, se senten, no?, que no són d'aquí, però això s'ajuden entre la comunitat. Parem... Si estéssim al Marroc t'ho oferien, segurament. Sí. Sempre hem vist que la solidaritat és cosa pobra. Sí, d'entre la gent que necessita. Arribes a una casa humil, un lloc d'aquests, i tu entres per un costat i surt un nen corrent que se'n va a una botiga a comprar dos Coca-Coles i una bossa de patates. Parem un moment, i ara he fet publicitat, de la Coca-Cola. Pareu un moment i tornem de seguida amb aquestes tres nenes banyolines, que és tot simptomàtic, eh? Només noies són aquí, eh? Sí, eh? Ens ho fem mirar, eh? Pareu un moment.